És a dir, què t'inspires, no? Què fas? Llavors jo faig una cosa que diuen que fan molts poetes quan comencen, que és escriure sobre el mateix acte d'escriure, sobre el propi poema. I vaig estar una època fent això, escrivint sobre mi mateix, escrivint sobre la tinta, sobre... És una època en què se'm podia acudir un poema a qualsevol lloc. Un dia estant en un bar amb un amic i se'm va acudir un poema i vaig fer esforços per recordar-me'n i quan vaig arribar a casa el vaig escriure. Com me l'havia imaginat, ara això ja no. Oh, Paula, tranquil, etc. Però bé, el poema que us llegiré ara és un poema que va sortir a la revista i tant de que feia. L'Esteve, no. Més, ara. Jo he tornat a publicar-lo, però bé, que és representatiu d'aquest moment. Diu així. Quan trapezis el circ, els poemes es revolten un ball d'aigua. Jo, fermat a la taula, sostinc una poma. Un ocell fa nyac-nyac, més presoent. Dins dels iris tinc cuques de llum. Sense espai, els fulls es barregen i inunden de blanc el meu gest plegats com ales de papallona. Sense espai, sense temps, sense el tot, sense el res. He sentit un vol d'abella i surto a la finestra, i els núvols m'emblanquinen els poemes. El cel m'ha ferit parlar de l'esguard i potser també els poemes, horitzons interns. Esperen més lletres al fons de la cap. Escrivia els 17 o 18 anys. Fixeu-vos aquest gust per trencar el vers, durant el cas que en aquella època va llegir dos, doncs, de Lombarda i dos que representaven el propi poema i més o menys experimentals i coses per l'estiu. El vers és completament lliure, per descomptat. Molt. Això dura una època. Però, esclar, hi ha un moment que això va portant cap a una mena de carregó sense sortir. Hi ha un moment que realment se'm planteja el problema, i ara què? Sobre què escriu? Es va esgotar. I llavors un dia, en aquest moment també, potser un cap després, cap als 20 anys, més o menys, no? Em miro un dia un llibre d'art de la meva mare, que sabeu que ella va ser d'art, clar, no? I tenia la col·lecció completa de l'art sensori, plana, opcions de pintura, i mirant-me el volum de Van Gogh, i descobreixo un quadre, que es diu Marguerite Gachet al Tià. El tenim aquí. I llavors trobo un motiu per escriure, és a dir, simplement fer una mena de descripció del quadre, que és el que jo veig en aquest quadre. I que això surti d'aquesta manera de centrar-me sempre en el quadre.